tràfic gran porta nois a dormir a casa Meritxell, i aquests nois volen fer la pluja daurada. Son pare li diu: qui són aquests nois? Bona gent, no fa falta preocupar-se. Meritxell s'ha fet gran, busca nois per muntar una farra. Meritxell sap què vol, se li en fot que li diguin guarra. Meritxell i aquests nois se li